Hola amics, benvinguts a un nou vídeo de Happy Learning. Avui anem a conèixer els animals invertebrats. Tots sabeu que els animals es divideixen en dos grans grups. Els animals vertebrats tenen esquelet intern format per ossos i els invertebrats, que no tenen ossos. Tots els invertebrats són ovípars i es classifiquen en 6 grans grups. Esponges, meduses, coralls, cucs, mol·luscs, equinoderms, artròpodes, les esponges són animals aquàtics, tenen forma de sac i el seu cos està ple de poros. És molt fàcil en recordar-se d'aquest grup, perquè moltes vegades les fem servir a la dutxa per la nostra neteja personal. Sí, moltes de les esponges que utilitzem a la dutxa són animals invertebrats. Les meduses són animals invertebrats que viuen en mars i oceans. Els seus cossos són gelatinosos i tenen tentacles. La veritat és que quan apareixen a les platges són molt molestes perquè els seus tentacles tenen petits agullons verinosos que produeixen picades molt molestes. Els coralls són uns petitíssims animals marins que produeixen uns residus calcaris que donen lloc a precioses formes. Sabeu què és aquest animal? Exacte, és un cuc! Els cucs són animals invertebrats tous i allargats que es mouen arrossegant el cos per terra, perquè no tenen potes. Poden ser aquàtics o terrestres. Hi ha alguns cucs que poden ser perjudicials per la salut, per tant, cal tenir molta cura amb ells. Veieu aquest cargol, ja que els cargols pertanyen al grup dels mol·luscs. Els mol·luscs tenen el cos tou, sense potes i poden ser aquàtics o terrestres. Alguns, com aquest cargol, aquestes cloïsses o aquests musclos, protegeixen els seus tous cossos amb petxines. Però hi ha altres mol·luscs que no tenen cap closca per protegir-se, com és el cas d'aquest llimac o d'aquest pop. Els equinoderms són animals exclusivament marins. Els seus cossos tenen plaques calcàries que formen una closca. Alguns equinoderms tenen forma de globus recobert de pues que utilitzen per defensar-se, com ara aquest eriçó. Altres tenen forma d'estrella i es diuen estrelles de mar. Els artròpodes són els animals més abundants del planeta. De cada 100 animals que hi ha, 80 són artròpodes. Aquests animals invertebrats tenen el cos cobert per un esquelet intern conegut com a cutícula. La manera més habitual per classificar els artròpodes és pel seu nombre de potes. D'aquesta manera ens trobaríem 4 grans grups. Artròpodes amb 6 potes, on trobaríem els insectes com les formigues o les mosques, artròpodes de 8 potes, on per exemple hi ha els aràcnids com les aranyes o els escorpins, artròpodes amb 10 potes, on hi ha els crustacis com els crancs o les llagostes, i artròpodes amb més de 10 potes, com aquest centpeus, que com veieu té molt més que 10 potes. A aquests artròpodes se'ls anomena miriàpodes. Bé, doncs ja coneixeu una mica més dels invertebrats. El regne animal es divideix en 2 grans grups.
amb vertebrats i invertebrats. Els animals vertebrats, com aquest elefant, aquest lloro o aquesta petita granota, tenen esquelet, tenen ossos. Mireu, mireu! Aquest és l'esquelet d'un elefant. Aquest és el d'una granota i aquest és el d'un peix. Els animals invertebrats, però no tenen ossos. No tenen esquelet intern, com aquesta formiga o aquest lent cargol. Dins el grup dels animals vertebrats hi ha els mamífers, com aquests gossos tan graciosos. Les aus, com el nostre amic el lloro. Els rèptils, com aquest jacònid, que és una mena de llangardaix. Els peixos, com aquest temible tauró. I els amfibis, com aquesta granota saltadora. Recordeu, hi ha 5 tipus d'animals que tenen ossos i hi ha 5 tipus de vertebrats. Mamífers, aus, rèptils, peixos i amfibis. Dins el grup dels invertebrats, és a dir, dels animals que no tenen ossos, hi ha els artròpodes, com aquest tímid cranc, els mol·luscs, com aquest pop i els seus 8 tentacles, els anèl·lids, com aquest cuc, els equinoderms, com aquest eriçó amb punxes, les esponges i els cnidaris, com aquesta medusa tan brillant. La veritat és que tenen uns noms una mica rars. Artròpodes, mol·luscs, anèl·lids, equinoderms, esponges i cnidaris. Són molt curiosos, oi tant que sí? Ara veurem si som capaços de distingir quins animals són vertebrats i quins són invertebrats. Aquest os ballarí és vertebrat o invertebrat? És clar, els ossos són animals vertebrats, és a dir, tenen ossos i, a més, són mamífers. És el torn del llimac. Els llimacs són animals invertebrats. Són mol·luscs, no tenen ossos i són molt tous. I aquesta àguila, les àguiles, sí que tenen ossos. Són aus, són animals vertebrats. I ja per acabar, les abelles. Són animals vertebrats o invertebrats? Les abelles no tenen esquelet intern, no tenen ossos. Són artròpodes, animals invertebrats i, a més, fan una mel boníssima i molt sana. Ja hem après més coses sobre el regne animal i sobre els animals vertebrats i invertebrats. Ho repassarem perquè no se'ns oblidi. Repassem! El regne animal es divideix en 2 grans grups, en vertebrats i en invertebrats. Els animals vertebrats tenen ossos, esquelet intern
i es classifiquen en 5 grups. Mamífers, aus, rèptils, peixos i amfibis. Els animals invertebrats no tenen esquelet intern, no tenen ossos i es classifiquen en 6 grups. Artròpodes, mol·luscs, anèl·lids, equinoderms, esponges i nidaris. Sabeu que de cada 4 animals que hi ha a la naturalesa, 3 són insectes? Es calcula que per cada ésser humà existeixen 200 milions d'insectes. Estem rodejats d'insectes, així que crec que és important conèixer-los una mica més. Els insectes són animals invertebrats i tenen una sèrie de característiques comunes. Tenen el cos dividit en el cap, el tòrax i l'abdomen. Tenen 2 antenes i 6 potes i respiren per les tràquees. Els cossos dels insectes, des que neixen, van canviant i transformant-se. Aquests canvis els diem metamorfosis. La majoria dels insectes són ovípars i dels ous en neixen les larves, que com podeu veure a les imatges, no s'assemblen de res als seus pares, sinó que semblen més aviat un cuc. Quan neixen, es tanquen en un capoll, que fan amb una substància que produeixen que s'anomena seda. Dins d'aquest capoll, el cos de la larva fa un canvi increïble i en surten convertits en insectes adults. En aquesta fase de la metamorfosi, la larva és la pupa o nimfa, encara que en el cas de les papallones, de vegades en diem crisàlide. La majoria d'insectes tenen ales. De fet, són l'únic grup d'invertebrats que pot volar. Una altra característica comuna dels insectes és que tenen una visió quasi perfecta. Tenen ulls compostos. És com si tinguessin centenars d'ulls petitons a cada ull, i això els proporciona una visió perifèrica excepcional. Com ja hem dit abans, hi ha moltíssims insectes i de molts tipus. N'hi ha que són veritablement pesats, com els polls, les mosques o els mosquits. N'hi ha de curiosíssims, com l'insecte pal o l'insecte fulla, i de preciosos, com les papallones i les libèl·lules. N'hi ha de cantaires, com el grill o la llagosta, que a més de cantar, és una excel·lent saltadora. Però, sabeu quin és l'insecte que m'agrada més? Doncs és l'abella, perquè m'encanta la mel. Alguns insectes, com les formigues i les abelles, viuen en societats molt organitzades, on cadascú té la seva missió. La formiga reina, per exemple, és l'encarregada de pondre els ous. Les formigues mascle s'encarreguen de defensar el formiguer i les formigues obreres s'encarreguen d'aconseguir aliments i cuidar les larves. La veritat és que els insectes són increïbles i encara que per la seva mida pugui semblar que no tinguin importància, són fonamentals per l'equilibri de la naturalesa. Per exemple, són els encarregats, juntament amb els ocells, de la pol·linització. Alguns insectes, com les meves estimades abelles, estan contínuament volant de flor en flor, transportant el pol·len d'unes a les altres i fecundant-les, i això fa
que neixin noves plantes. La veritat és que la majoria d'insectes, com la majoria d'éssers vius, són meravellosos, no us sembla? Els artròpodes són animals invertebrats. No tenen esquelet intern. N'hi ha una gran varietat, com aquest cranc tan ballador, aquestes libèl·lules, aquestes erugues o totes aquestes formigues. Els artròpodes són molt diferents entre ells. O creieu que s'assemblen de res aquesta papallona i aquesta gamba? La veritat és que no s'assemblen gaire, però tots els artròpodes tenen algunes característiques comunes. El nom d'artròpode ve del llatí artro, que vol dir articulades, i podos, peus o potes. Com el seu nom indica, doncs, artròpodes vol dir potes articulades. Una altra característica comuna d'aquests animals és que tenen el cos dividit en segments, i molts d'ells, però no tots, estan protegits per un esquelet extern que els serveix d'escut o de closca. El cos d'alguns artròpodes no creix a la mateixa velocitat que el seu esquelet extern i per això han d'abandonar-lo i formar-ne un de més gros. Aquest canvi s'anomena muda. Els artròpodes poden ser terrestres o aquàtics. Els terrestres, com aquest escorpí, respiren per tràquies i els aquàtics, com aquesta llagosta, respiren a través de brànquies. Els artròpodes mengen de tot. Alguns són herbívors, com aquesta eruga. D'altres, carnívors, com aquest pregadeu. I d'altres, omnívors, com les abelles, que mengen de tot. Els artròpodes tenen fecundació interna i són ovípars, és a dir, ponen ous per reproduir-se. Dels ous en surten les larves i aquestes pateixen diversos canvis fins que es converteixen en adults. Aquests canvis se'ls anomena metamorfosi. Com que hi ha tantíssims artròpodes, els classifiquem en 4 grans grups, depenent del nom de potes que tinguin. Els insectes tenen 6 potes, com les formigues, les mosques o els polls empipadors. Els aràcnids tenen 8 potes, com les aranyes i els escorpins. Els crustacis tenen 10 potes, és a dir, les gambes o aquest cranc tan tímid que veieu. Els miràpodes tenen més de 10 potes i per això tenen el cos molt allargat. Mireu aquesta eruga o aquests centpeus. Ara repassarem el més important que hem vist. Els artròpodes són animals invertebrats i la seva característica principal és que tenen les potes articulades. Tenen el cos dividit en segments i per reproduir-se ponen ous. Són ovípars. Els artròpodes terrestres respiren per tràquies i els aquàtics per brànquies. Poden ser herbívors, carnívors o omnívors. Per últim, i molt important, heu de recordar-vos que els artròpodes es classifiquen en 4 grups en funció del nombre de potes que tinguin. Els insectes en tenen 6, els aràcnids 8, els crustacis 10 i els miràpodes més de 10. I tenen el cos molt allargat. I això és tot! Ara ja coneixeu una mica més els artròpodes. Fins al pròxim vídeo, amics!